Hi ha termes que es posen de moda, un d'ells el narcisisme. A veure, les arracades, polseres, maquillatge i penjolls de les dones, per exemple, poden considerar-se narcisisme o això ja és normal? Això pels que s'exclamen alterats del narcisisme és normalíssim. El que no és normal és fer-se fotos davant del mirall amb el mòbil i penjar-les a l'Instagram, tot i que cada cop és més normal. Ara bé, és narcisista. Si fas una ja comences a exposar-te al narcisisme. Si ets pobre i t'etiqueten de narcisista, és fotut. Ara, si ets ric, igual et diuen que tens glamour, que ets guai o fins i tot que ets genial. Narcisista és quan estàs obsessionat amb tu. Compte amb la paraula obsessionat. La paraula màgica per titllar qualsevol cosa de trastorn. Narcisisme pot aplicar-se a tothom, així de clar ho dic. Ara bé, trenco una llança pels pobres musculitos, perquè molts musculitos enxamplen els músculs perquè tenen el cor inflamat.